L'estrès és una paraula de moda, segur que l'heu sentit constantment. Des de fa un temps no parem de sentir-la i escoltar-la. Apareix a tot arreu, revistes, diaris, consultoris mèdics, a la feina, a la televisió. Probablement no podeu passar un sol dia sense veure ni escoltar la paraula estrès. Fins i tot amb els nostres avanços tecnològics, els nostres cossos segueixen sent els mateixos. Les llums converteixen la nit en dia. Les botigues ens faciliten l'obtenció de qualsevol cosa en qualsevol moment, tot i que els nostres cossos segueixen funcionant, com sempre, en els mateixos cicles i ritmes que durant milers d'anys. Aquesta forma de vida que esgota l'energia i l'estrès crònic condueixen a ansietat, fatiga, depressió, un sistema immunitari debilitat i una gran quantitat de malalties físiques i psicològiques greus. No sempre és possible eliminar un problema extern, no sempre podeu deixar la feina, fer que el vostre fill es comporti adequadament, sortir d'un embús o curar una lesió greu, però podeu canviar la vostra resposta i el vostre estat interior de consciència. Tractar eficaçment les tensions i problemes de la vostra vida és una elecció. L'augment constant de les malalties relacionades amb l'estrès reflecteix la nostra incapacitat per fer front al nostre estil de vida. Això dona lloc a una indústria sanitària de milers de milions d'euros, que de vegades emmascara els problemes més profunds de les arrels de l'estrès. Els nombrosos estudis mèdics sobre les pràctiques orientals comentats en gran quantitat de llibres, de Qigong, de ioga, de tai chi, d'exercici, de meditació, han demostrat que aquestes disciplines poden revertir la propagació de moltes malalties relacionades amb l'estrès. Permetre que l'estrès i els desafiaments del dia siguin alliberats és de vital importància per a una ment clara i un cos sa. Penseu en un sol que es pon en el mar. La pau i la tranquil·litat del dia es transformen en nit. Aquesta és la qualitat de l'energia que volem cultivar amb la nostra rutina nocturna. Abans de començar, una part molt important del cos que acumula molt d'estrès, que hem de tenir molt present, és la part d'aquesta part superior de l'esquena i del coll. Hem d'intentar amb aquests exercicis que hi hagi un flux d'energia que baixi per la part superior de l'esquena i el coll per eliminar la tensió dels músculs d'aquesta zona, del coll i de les espatlles. Tant si teniu nens per criar com si us espera un gran sopar per preparar-vos per activitats nocturnes, aquesta rutina us ajudarà a refrescar-vos i relaxar-vos a mesura que s'acabi el dia.
Fins la propera.